Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida. La proposta poètica de Teresa Pascual, tal com dèiem al principi, és d'una manera molt evident, única i a més continuada al llarg de cada un dels poemaris que ha publicat, perquè en tota la seva poesia rau una dimensió ètica, un mateix compromís amb la paraula i la veritat, una manera de veure el món i concebre l'escriptura i la poesia. Així que no és fàcil parlar dels seus llibres individualment, com si de plantejaments independents i sense relació es tractara. No són poemaris illa, sinó que la seva és una obra en permanent construcció que va aportant sediment i enriquint-se llibre a llibre. Hola, molt bona vesprada. Des de Magazine a Teresa Forest estem així en Ambra Llibres i ja veuen que estic molt ben acompanyat i anem a parlar d'aquest llibre, Teresa Pascual, El temps en ordre, poesia reunida des de 1988 fins al 2019. Molt bona vesprada, Teresa Pascual. Hola, bona vesprada, Dani. Ja estem a altra volta, sí. Parlant de literatura, de poesia, concretament. La qüestió és parlar de poesia, ho fem en Ràdio Gandia Ser, ho fem així en Teresa Fort. Has vingut molt ben acompanyada. Antònia Camarillas, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, vostè ha participat en aquest llibre, coneix molt bé a Teresa Pascual i suposa que un plaer haver treballat, no?, esta recopilació poètica de Teresa Pascual, que ara en parlarem d'ella, i sobretot de la seva obra. Com ha estat esta experiència? A banda d'un plaer, jo crec que un enriquiment. Un enriquiment perquè l'obra de Teresa, i ho plantege, jo crec que és una poètica i una obra molt especial perquè té dues vessants molt importants, que és, per una banda, la consideració, la reflexió, el considerar i al mateix temps el desitjar, no? Aleshores té un plantejament que jo crec que ens enriqueix a tots amb la seva lectura. Aleshores ha estat un plaer escriure sobre Teresa sempre, però perquè no sols és un treball, sinó que és també una cosa que aprofita per a la vida i per a ser una mica millor i per plantejar-te qüestions. Jo crec que és fonamental la lectura i escriure, però sobretot és llegir a Teresa. Estem veient imatges de la portada, que ara en parlarem també d'aquesta portada, perquè té una raó de ser, evidentment, però, Teresa, El temps en ordre, poesia reunida. Així tenim un recopilatori d'aixòs quasi 32 anys de trajectòria literària, de creació poètica. Per què aquesta poesia reunida? Mira, Poesia Reunida respon a un projecte editorial que porta Vicent Berenguer en Edicions Alfons el Magnànim i han eixit uns títols de grans poetes com són Marc Granell, Josep Piera, Jaume Pérez Montaner. Per a mi és un luxe estar tan ben acompanyada, sí, per ells en aquesta col·lecció. I Poesia Reunida, i no completa, no és així, sí, Antònia? Vam posar Reunida perquè recull totes les obres publicades fins ara. I si posaven completa, que és el títol genèric que tenen els altres autors en la seva obra, semblava, o em donava a mi el matís, nosaltres vam pensar que pareixia que ja no havia d'escriure res. Clar, més. Que no hi havia futur. Estava acabat, és a dir, anem complint anys i damunt editem la poesia completa. Mm-hmm. Vam decidir, amb bon criteri, que posaríem Poesia Reunida. Uh-huh. He llegit al començar el programa aquest text que forma part del prefaci que està escrit per Rosa Maria Belda i Antònia s'ha encarregat del postfaci. Com ha estat aquestes aportacions en aquesta poesia reunida? Per a mi, ella diu que és un plaer llegir la meva poesia, per a mi és un plaer escoltar-la i llegir-la a ella quan analitza rigorosament i amb emoció els textos. I el que diu sempre, sempre a mi em commou i, a més, aprenc, eh? Sempre li ho dic.
Rosa Maria Belda va fer el prefaci, va ser una persona de confiança de l'editor, de Vicent Berenguer. Estic molt contenta de l'estudi que ella ha fet, parlant en general de l'obra. Sí. I estic molt contenta també del postfaci d'Antònia, que m'ha acompanyat en moltes presentacions. Ja portem anys treballant en aquest sentit juntes i és un postfaci genial. T'hauràs donat compte d'una taula de conceptes, un itinerari de substantius, que si es fera complet donaria informació no sol de la meva poètica, sinó dels meus interessos i preocupacions. Sí. I és un itinerari que impacta. D'això es pot parlar, Antònia, val la pena llegir-se el postfaci. Primer que res. El que deia ella, veiem en aquestes diferents obres poètiques, de les diferents obres publicades, que clar, com es diu, que hi ha un lligam entre totes aquestes obres i sobretot una evolució, per a bé o per a mal, hi ha una evolució en aquesta obra poètica, no? Amb les taules, bueno, el postfaci jo havia plantejat per si no me donava temps a fer les taules. Era una cosa així. Ara en parlarem de les taules, que és curiós. Però aleshores, el postfaci jo el plantejo sobretot com el diàleg sempre que jo establisc amb la poesia de Teresa. Com m'ha acompanyat sempre i com hem anat canviant els interessos i com m'ha ajudat. Aleshores és plantejar un diàleg amb la lectura, no? Un diàleg no amb Teresa, sinó amb la seva poesia, no? Aleshores, aquest diàleg com t'ajuda a plantejar-te la vida, no? Jo entenc la poesia en aquest sentit, almenys la de Teresa, no? I a més, vostè fa una reflexió al voltant també del fet de la preocupació per aconseguir la paraula en la creació poètica de Teresa. Clar, perquè aleshores ahí és la paraula i les imatges, que les imatges el que fan és associar, o les metàfores, dues paraules que en principi són impertinents, és a dir, que no casen, per a aconseguir una imatge que sí que és pertinent. Per exemple, dos versos. Hem après de la llum com anar a les fosques. Aleshores, aquesta imatge en principi seria contradictòria, però el que ens mostra és una direcció i un motiu per a reflexionar i sobretot per a escoltar, no? També es planteja, i Teresa, jo vull que també des de la primera persona, perquè Antònia planteja esos dos conceptes, necessitat d'expressar-se i voluntat de dir. En el teu cas, Teresa, ha hagut de les dues actituds, dels dos objectius? Sí. Si no hi ha una força o una necessitat, que acabes de dir, per expressar-se, pues, no hi ha escriptura. I si no n'hi ha una voluntat que va lligada a voler trobar la paraula que tu busques o les paraules precises, tampoc hi ha una expressió que s'adequa a lo que vols, no? Ha d'haver un ímpetu, ha d'haver una necessitat. I, de fet, quan moltes vegades passem temporades sense escriure, igual és que no sentim aquesta necessitat, que la trobem a faltar, eh? La trobem a faltar. I la voluntat de dir té a veure amb el llenguatge, amb la preocupació, per forçar aquestes paraules, com deia ella, impertinents, que no casen, però que donen un resultat efectiu, perquè arribes allí on vols arribar. I aquesta voluntat és trobar aquest instrument que ens sembla fàcil i que no ho és, trobar l'eficàcia en arribar a un punt que pot ser una veritat, que pot ser allò que per a tu és més important. És barallar-se en les paraules, en definitiva. Barallar-se amb les paraules, diu Teresa. Barallar-se amb les paraules, però al mateix temps el que hi ha és eixe barallar-se en les paraules i unes paraules que van mostrant
un significat i que tu pots lligar i que marquen una trajectòria, no? O sigui, com si Maria Josep Escrivà, quan Teresa va presentar Vertical, va fer referència a els poemes i el vertical que es fa quan una barca ancora amb una pedra, no? I aleshores, en certa mesura, els poemes van girant o tenen aquest pes, aquesta paraula, aquest sentit impertinent o aquesta eficàcia que fa que el poema ens arribi, no? Aleshores, lo de les paraules és fonamental, no? És que no hi ha una altra, són tot paraules. Aleshores, com lligar-les, la dificultat de lligar-les, la dificultat de demostrar de que una cosa que té la poesia de Teresa són els interrogants, i els interrogants significa que està apel·lant, que està fent-nos participar a nosaltres, va adreçat a nosaltres, no és una anècdota que conta, no és una historieta, sinó que és justament una interrogació, un pensar i un sentir, no? Jo crec que per això es fa reflexionar aquesta lectura d'aquesta obra poètica de Teresa Pascual. Parlant de poesia, hem de llegir, no? Qui comença? Vaig a demanar que indiqueu cadascuna de les dues un dels poemes. Per qui comencem? Comence jo i acabem amb l'autora. Quina proposta? Un poema de Vertical que és curtet i que fa referència a aquests versos que he citat abans. Hem mantingut la fe com qui escriu en l'arena sobre els traços efímers. Hem colpit l'impossible per trobar el possible. L'altra part del silenci ens situa a l'enlloc d'aquest món conegut. Hem après de la llum com anar a les fosques. Després, fem ara, seguim xerrant, després llegiràs un dels altres poemes. Jo comentava aquestes taules, aquests substantius. Per exemple, tu analises el substantiu vida, aquest concepte, en tota l'obra poètica de Teresa. Explica aquest sistema de les taules, per què l'has aplicat així a Teresa Pascual en aquesta obra reunida? Estava llegint l'obra de Teresa i estava llegint una obra d'un autor portuguès, Tavares. I Tavares va anar a la Índia, va fer una epopeia en vers i al final va fer aquestes taules. I jo vaig pensar, puc fer el mateix amb Teresa? I aleshores vaig començar ahir. Però ahir només estan els substantius. Però jo tinc material, per exemple, de verbs, ignorar, etc. No? Aleshores, aquestes taules el que te permeten és, per una banda, veure cada poemari el pes que té determinades paraules, no? Però al mateix temps van mostrant un itinerari. I aleshores, l'exemple de vida al que tu t'has referit era una mostra de com també és útil per a navegar per els poemaris i com la paraula vida té un significat al principi i va canviant el significat. Aleshores, és també una forma fàcil d'anàlisi. N'hi ha moltes possibilitats, però havia de fer una tesi doctoral per a explotar totes les possibilitats. Sí. Aleshores, era aquesta idea. I a mi me va fer molta gràcia el llibre, el dibuix, en aquest cas, d'Estinglaus del Port, perquè sense haver-ho plantejat, tenen baix el reflex de l'aigua. Aleshores, és també que estan ancorats. És a dir, eixa part jo crec que és magnífica, no? Bueno, tu faràs referència a l'autor. Ara parlem de la portada. Allà, és que a banda de l'itinerari impressionant de conceptes que va fer Antònia, que a mi em va impactar, perquè em vaig donar compte del meu món interior que se me posava davant. I després em vaig posar a escriure i repetia jo aquests conceptes. Ai, no puc escriure ja d'ell.
M'eixia la paraula fred, no? Ja m'ha pillat. Tantiu del fred, dic, ja està, ja estic altra volta en el fred. O m'eixia la paraula vida, dic, ja estic altra volta en la vida. Em va impactar, de veritat. Bé, hem de parlar de la portada magnífica de José Ramón Borràs. No cal que diga que és nebot meu, perquè sembla que estic fent publicitat perquè és família, però no. No fa falta que ho digues. No cal que ho diga. No, sí, clar que sí. És. Vale. José Ramón Borràs ha fet esta magnífica il·lustració. Sí. Satisfeta, no? Tota la que comentava. Total. És una meravella. Jo no li vaig dir què havia de fer. Jo li vaig dir, així tens el que s'ha de fer. És una obra completa, perdó, una poesia reunida. Sí. Portarà el títol El temps en ordre. I tu, lliure, lliure. Entonces, ell va, naturalment això, lo té a veure amb el temps, hi ha un rellotge, qui ho pot negar? Sí. Però és el meu paisatge. Això és una poesia reunida que tu has dit que són 32 anys de vida. 32 anys de vida i d'escriptura. I aquests 32 anys jo he estat envoltada del port. Bueno, he nascut així, ella ho sap, també compartim quasi carrer, no? Això és el nostre paisatge. Això és el nostre món. I ell va posar així no sols un detall del temps, no va dibuixar el temps en ordre, va dibuixar la vida, va dibuixar la reunida, l'experiència reunida en este volum i l'ambient. Bé, Reflexos en l'aigua són poesia pura. La simplicitat en el dibuix és poesia. La essencialitat és poesia. O sigui, jo estic tan contenta i tan emocionada de que ella ha col·laborat i que ha dissenyat això, que crec que per ell i per els meus acompanyants, que són Antoni i Rosa Maria Vella, té el llibre un significat emocional molt important. Això és important per arredonir, no? El contingut en aquesta primera imatge del llibre per a aquells lectors, lectores que venim a les llibreries com a Ambra Llibres i veiem aquestes portades que també el títol, la imatge, també pot cridar l'atenció. També depèn del moment del lector, la lectora, el que puga sentir, no? En aquest moment, aquest primer colp d'ull en la portada del llibre. Compromís amb la llengua, amb la poesia i amb la creació d'una genealogia femenina de poetes en català. Això ho diu Rosa Maria Vella en aquest prefaci seu d'aquest llibre, d'aquesta poesia reunida. Tu ja eres conscient del que va significar aquest arranc teu, aquests compromisos que destaca Rosa Maria Vella per a aquestes generacions de poetes? Escriure en la teua llengua, compromesa amb la poesia. En aquest moment, suposo que no, però actualment eres conscient. En un moment donat vaig haver de triar entre escriure en castellà o en valencià. Nosaltres no tenim l'aprenentatge de la llengua com la tenen les generacions actuals. Jo no sabia escriure en valencià. Vaig aprendre per correspondència, la veritat. Després sí que vaig aprendre en els cursos que hi havia per al professorat de valencià, però jo vaig haver de triar, a veure, ara començo a escriure, com estic, en valencià o en castellà? Vaig dir, jo he d'escriure en valencià perquè és la meva llengua, que és la meva llengua materna, perquè és el meu món. No hi havia un compromís social, hi havia més un compromís emocional, o un compromís ètic. Jo no volia fer pàtria, ni volia fer llengua, ni volia... No era un compromís polític, era un compromís ètic i emocional l'escriure en valencià. Dic, bueno, doncs ja està, estic en valencià. Tinc alguns poemes en castellà i és veritat que de vegades, saps què faig ara? Els poemes en valencià me'ls traduïs al castellà i alguns els escric en castellà i me'ls traduïs al valencià. I és una experiència també interessant. Però va ser una decisió, ja el dic, una decisió quasi que emocional.
Estem ja arribant al temps de posar el punt i final a esta xerraeta sobre la teva obra poètica, que la tenim així, poesia reunida, El temps en ordre. Ara ens llegiràs per acabar un dels poemes, però per què donar-li a esta poesia reunida el títol d'un dels molts llibres que inclou? Per què triar El temps en ordre? Qui m'ho contesta? Qui és la culpable? La culpable sóc jo, però la decisió és d'ella, eh? O sigui, perquè jo crec que és un títol que explica molt bé aquesta poesia reunida, és ordenar el temps, no? I ordenar aquests 32 anys. És igual que Stiglado. És l'ordre marcat per el temps. Aleshores, era aquesta idea. Jo crec que un altre títol de poemari no explicaria tan bé el que és la poesia reunida. Sempre una raó de ser. Ha quedat clar. Claríssim. Acabem. La confiança. Teresa, volem acabar escoltant-te recitar alguns llegint algun dels poemes inclòs en esta poesia reunida, El temps en ordre, 1988-2010. Mira, com que no puc portar ulleres perquè s'empanyen, vaig a llegir molt. El dono tota la raó. Fent honor a la portada. Un rellotge, la pauta vertical, al centre en punt d'Stiglados del port. Aquí aniran destinades les hores. Qui reprendrà la vida amb les agulles on es graven les pauses de segons, pas a pas amb les coses i amb la vida, pam a pam amb el rastre d'altres peus. Una nova ciutat mira de prop al veredes que donen als llindars perseguits de les dunes, als secrets oberts a les espigues del borrà. Amb aquests versos. Com sempre dic jo quan recitem alguna poesia, silenci. Allò millor és el silenci després i recapacitar sobre aquests versos. Teresa, Antònia, un plaer parlar de nou de la teua obra poètica. Per ajudar-nos, Antònia, a entendre encara més o furgar un poquet més en tres versos de Teresa. Un plaer i fins a la pròxima, perquè dèiem, no és una poesia completa, sinó una poesia reunida, és a dir, que hi haurà i hi haurà molts després d'esta obra. Moltes gràcies, Antònia, un plaer. Gràcies a tu. Un plaer. Teresa, gràcies. Fins a la pròxima. Gràcies, Dani, i ens veurem aviat. Perfecte. I gràcies per la dedicació d'este llibre. Posem el punt i final des de Ambra Llibres, perquè avui parlem de poesia, sempre que parlem de literatura, de lletra, es venim a este raconet envoltats, un espai meravellós envoltats de llibres. Ja sabem, vagin a les llibreries, com pugui ser esta, Ambra, perquè així hi ha bitllets per a viatjar sense manejar-nos de casa. Tan sols vindre ací, comprar un llibre i viatjar i sentir. Gràcies per la seva companyia. Fins al pròxim magazín. Gràcies. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida.